L'Hospital Universitari Vall d'Hebron és el complex sanitari, docent i investigador més gran de Catalunya. Ubicat al nord de la ciutat de Barcelona, aquest hospital, que pertany a l'Institut Català de la Salut i està concertat amb la Universitat Autònoma de Barcelona, és referent per Catalunya, Espanya i l'àmbit internacional en procediments d'alta complexitat. Els laboratoris clínics Vall d'Hebron estan ubicats dins del recinte de l'hospital en tres edificis adiacents que ocupen més de 8.500 metres quadrats. Aquests laboratoris, que neixen de la integració dels laboratoris de l'hospital amb els dos de l'atenció primària de Barcelona Ciutat Manso i Bon Pastor, donen servei a més d'un milió de persones i disposen d'un ampli catàleg amb més d'un miler de proves i les tècniques diagnòstiques més avançades. Els laboratoris inclouen els serveis d'anatomia patològica, bioquímica, genètica molecular, hematologia, immunologia i microbiologia. Són els laboratoris públics més grans de l'Estat espanyol i dels majors d'Europa, tant pel seu volum de feina, que arriba fins als 16 milions de determinacions anuals, com per la complexitat de les proves que s'hi realitzen. En el laboratori central s'ha implementat la més avançada tecnologia d'automatització i s'han creat plataformes tecnològiques transversals pioneres, el que permet un millor control de les mostres durant tot el procés, un processament més ràpid i un increment de la capacitat de fins a 120.000 resultats diaris. Tot amb el doble objectiu de millorar el temps de resposta i aconseguir una millor gestió del pacient. La docència i la recerca són dos dels eixos vertebradors dels laboratoris. Participen en la formació teòrica i pràctica d'estudiants pre- i postgrau de diverses universitats i molt especialment de l'Autònoma de Barcelona. Acullen 5 unitats docents de formació especialitzada on es formen residents procedents de tot l'Estat en un entorn d'alta expertesa. I també participen en projectes i publicacions científiques nacionals i internacionals propis i mitjançant el Vall d'Hebron Institut de Recerca. En els laboratoris clínics Vall d'Hebron juguen un paper clau els més de 400 professionals altament qualificats que hi treballen i que fan possible que aquests laboratoris siguin un referent dins i fora de les nostres fronteres.